12è dia desmuntant mites sobre la respiració i avui, per acabar les publicacions sobre mites durant un temps, tocaré un tema espinós. Beure llet fa tenir més mocs. Quan treballava a les clíniques de rehabilitació pulmonar a França, els nutricionistes amb qui col·laborava sempre em deien que era un mite. De fet, hi ha molts estudis que demostren que la llet no causa un augment en la producció del moc. Però amb el temps he parlat amb altres nutricionistes que consideren que els làctics poden ser un aliment proinflamatori i el que penso al final és que no es tracta mai de retirar la llet a tothom que tingui moc. Hi pot haver persones a qui els afecti més que altres, com en el cas de les intoleràncies alimentàries. Algunes persones poden notar que el moc disminueix quan eliminen els làctics de la seva dieta, però no podem generalitzar això per a tothom. I en cas de voler retirar la llet i provar-ho, si la mucositat disminueix, recomano sempre fer-ho sota l'assessorament d'un nutricionista, perquè és important compensar els nutrients que es retirem per una banda amb d'altres. I compte amb els infants a l'hora de provar coses. Creus que ha quedat algun mite al tinter? Si creus que sí, escriu-me a comentaris i a veure si el desmuntem o no. Salut i inspira't!